En aquest petit experiment que esteu veient, que faig en pantalla, veieu que hi ha un grapat d'escuradents, un al costat de l'altre, i quan comença a cremar un, es va contagiant el foc i es va passant el foc d'un a l'altre, fins que retires un del mig i veus que el foc s'interromp. Doncs a la vida ens passa igual amb les tafaneries. Sabeu, la Bíblia ens aconsella en moltíssims llocs anar amb compte amb les tafaneries i de parlar coses que no hem de parlar. I no podem aturar els comentaris de les xafarderies perquè sempre estaran presents, però sí estarà en la teva mà retirar-te com aquest escuradents que heu vist com es retira, per tallar el comentari perquè no segueixi estenent-se. Als Proverbis 20:19 se'ns diu «No et barregis amb els tafaners». I barrejar-se sol vol dir precisament això, ficar-se al mig. Surt, retira't, perquè el comentari no segueixi corrent. Faràs bé.